Farem. Empar, que saps què és el reggaeton? Sí. El reggaeton saps què és? Saps qui és Daddy Yankee? Diria que sí, que són molt aquests són molt famosos. Daddy Yankee, a Estats Units, m'han dit que era com un déu. Es veu que és impressionant. És l'artista llatí del moment. Diuen que és el pare del reggaeton, que és aquesta mena hip-hop urbà llatí que arrasa als Estats Units. Ha venut més d'un milió de còpies de tot arreu, número 1 a la llista del Billboard llatí durant no sé quant temps, està rodant una pel·lícula, i és també la nova imatge de la marca de roba que porten les estrelles del rap i de la NBA. En fi, tot això per dir que ara creu a l'Atlàntic i que diu, vull triomfar a Europa. On va? Al club. Al club. On t'has d'anar? Té aquest disc, Barrio Fino, i ens presenta el tema Gasolina. No us el perdeu. Un aplaudiment per Daddy Yankee. Tu mare mambo pa' que mi gata.